Tot i que el 26 de maig només portarà 2 mesos en el càrrec, Jordi Pubill optarà a la reelecció a les eleccions de la Garriga. Ho farà al capdavant de la llista de Junts per la Garriga, en què a més de membres del PDeCAT hi haurà independents i representants de Solidaritat. També hi haurà l'exalcaldessa i consellera Meritxell Budó, que simbòlicament tancarà la llista. El segon partit més votat fa 4 anys, Esquerra, es presenta amb Dolors Castellà com a número 1, seguida dels actuals regidors Lluís Marco i Neus Marrodán. Els republicans arriben als comicis amb la intenció de convertir-se en la candidatura més votada. La tercera força canvia totalment de cares. Clara Dacs i Roger Prims seran substituïts per Josep Terrades i Irene Puig amb la intenció d'aconseguir més representació. Pel que fa a la quarta força, fa 4 anys, Ciutadans, Àngel Guillén tornarà a ser el número 1 després d'algunes incògnites. També repetirà Àlex Valiente al capdavant de la llista del Partit Socialista amb la intenció de, com a mínim, recuperar el regidor perdut el 2015. D'altra banda, Carme Pérez Ferrarons encapçalarà la llista de la Garriga en Comú després d'entrar a mitja legislatura per la renúncia d'Israel Molinero com a regidor d'Iniciativa. També es presenta Podemos amb Manuel González com a número 1.